El monstre de colors. Aquest és el monstre de colors. Avui s'ha llevat estrany, confós, atabalant. Ben virat, no sap què li passa. Ja t'has tornat a embolicar, no n'hi aprendràs mai. T'has fet un grabuix d'emocions i totes barallades no funcionen bé. Hauries de desaparar-les i endreçar-les cadascuna dins d'un pot. Si vols, t'ajudo a posar-les en ordre. L'alegria és contagiosa, brilla com el sol i fa pampallugues com les estrelles. Quan està alegre, riu, salta, balla, jugues i vols compartir l'alegria amb els altres. La tristesa sempre fa que trobis alguna cosa a faltar. És suau com el mar, dolç com els dies de pluja. Quan estàs trist, t'arroleixes, vols estar sol i no tens ganes de fer-les. La ràbia és fruent i ferrogatge com el foc, que crema fort i costa d'apagar. Quan estàs enfadat, sents que s'ha comès una injustícia i vols descarregar la ràbia en algú altre. La por és covarda, s'amaga i fuig com un lladre en la foscor. Quan tens por, et tornes petit i poca cosa i creus que no podràs fer el que se't demana. La calma és tranquil·la com els arbres. Lleugera com una fulla al vent. Quan estàs en calma, respires poc a poc i profundament. Et sents en pau. Aquestes són les teves emocions. Cadascuna té un color diferent i endreçades funcionen millor. I ara es pot saber què et passa.